agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor, Hotel RH Pairen, en l'espai de la platja de Gandia. Ja saben, esta és la zona d'arranc d'aquest programa. S'acosta la Fira i Festes de Gandia. Ja tenim ahir les atraccions firals. La veritat és que hi havia molta gana de poder tornar a disfrutar de l'ambient de Fira i Festes. El tio de la porra també està tocant ja a la porta, però avui volem dedicar el programa a recordar, a repassar aquesta oferta, aquestes actuacions musicals de teatre. Ja sabem que al carrer no ens trobarem com estem acostumats amb el model de fira dels últims anys, trobar-nos els espectacles per al carrer, a motiu, ja sabem, de la pandèmia, però hi ha oferta musical i teatral. Així és que els proposem que escolten i vegin l'entrevista que hem mantingut amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, Nahuel González. Sant Francesc de Borja, quart duc de Gandia. La festivitat, la seva festivitat dedicada al Pató de Gandia és el pròxim diumenge, però la festa es trasllada a dilluns. Ese dia dilluns acaba la Fira i Festes de Gandia. Molt bona vesprada, des de Magazine a Telesafor. Ja tenim olor a Fira i Festes de Gandia. Les atraccions ja estan en el recinte firal, en el Parc Ausias Mar, però demà ja serà tota una ebullició de cultura, d'art, al carrer, però també a la Casa de la Marquesa, al Teatre Serrano i altres molts espais. Anem a repassar un poc i a convidar-nos a assistir a cadascuna de les activitats dels actes al voltant de la cultura. I ho fem amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, Nahuel González. Nahuel, bona vesprada. Hola, bona vesprada, un plaer, com sempre. Deia jo, Nahuel, que ja fa olor a Fira i Festes de Gandia, hi ha molta gana. Demà, així, en la plaça Major, això serà un no acabat, perquè de manera reduïda, així vindrà la banda senyor del Tio de la Porra, i ja trauré xiquets del col·le, no? Efectivament, comença la Fira i Festes, una Fira i Festes que fa uns mesos semblaven molt difícils de poder realitzar i finalment, amb un format responsable, podem oferir uns dies de molta felicitat a la ciutadania, que crec que és el més important, no? Demà comença el Tio de la Porra, un Tio de la Porra diferent, que començarà així a les 9 del matí, però que anirà a tots els col·legis, això jo crec que també és important destacar-ho, no? Que els xiquets i xiquetes tindran a aquest Tio de la Porra convidant-los a eixir al carrer. No n'hi haurà acte a la una, perquè la circumstància Covid així no ho diu, però tindrem una programació cultural, jo crec que molt ambiciosa i que demostra el compromís d'esta ciutat en la cultura, que són la Fira i Festes, sense dubte. Clar, perquè parlar de Fira i Festes és parlar de festa, però és parlar de cultura en lletres majúscules. Abans d'entrar als actes que arrenquen demà, per exemple, hem fet referència al Tio de la Porra, ja hem vist en el magazín l'exposició, recordem que està aquesta exposició amb motiu dels 150 anys del Tio de la Porra en la Casa de Cultura fins al dia 12, no? Efectivament, hi ha molta gent, bueno, tots recordem, no?, el Tio de la Porra des de molt xicotets, com ens treia de casa, i en aquest sentit hem volgut fer una exposició que dona informació a la ciutadania de què és el Tio de la Porra, per què, perquè en èpoques molt dures, no?, com va ser en la pròpia Guerra Civil, va existir el Tio de la Porra, va continuar la Fira i Festes, i en aquest cas, aquesta exposició, jo crec que ja està sent un èxit de visites, il·luminarà d'informació el nostre símbol, no?, com és el Tio de la Porra, que com he dit abans, comença demà, i estic segur que impregnarà els carrers de molta il·lusió, perquè quan sentim el soroll del Tio de la Porra, que l'any passat, malauradament, no el vam poder sentir per la pandèmia, tots som feliços, tots sentim felicitat, independentment de l'edat que tinguem, independentment del que pensem, i per això és tan important per a la nostra ciutat.
Però si no passa res, estarem així a aquesta primera hora del matí amb el tio de la porra en directe en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com. I després també estarem en l'acte inaugural que tindrà lloc, crec que al voltant de les 8, en el Parc del País Valencià, també en directe. Aquesta és la idea, així, en Telesafor. Anem a detallar un poc l'oferta tan variada de música, de cultura, però abans, venda d'entrades. Quines són les vies perquè la gent ja pot fullejar la programació, però la compra d'entrades? Tenim dos tipus d'esdeveniments, els gratuïts i els de pagament. Els de pagament són principalment dos, els concerts que fan al Parc de la Festa i els teatres o les obres que es fan en el Teatre Serrano. En aquest cas, per a comprar l'entrada, molt senzill, des del mòbil des de casa, instaticket.com i directament els apareixen, o també en la Casa de la Marquesa ja estan a la venda les entrades. Recordar que el primer dia de concerts al Parc de la Festa en Ciudad Jara ja estan esgotades les entrades. Finalment no hem ampliat aforament, són 1.200 persones i pensem que està bé, no? Les restriccions van obrint-se, però també cal ser responsables. I la resta de concerts que gratuïts, per exemple, des de la Casa de la Cultura o des de la plaça los del Col·legi Escolapia, aquests concerts la ciutadania té que anar una hora abans de l'actuació per agafar-se gent. És important que vagin abans perquè l'aforo continua sent limitat. L'Ajuntament hem volgut fer una fira responsable, però també una fira on la gent pugui accedir gratuïtament als espais i, per tant, en els concerts gratuïts han d'estar prèviament i en els de pagament han de comprar l'entrada. Queden poques entrades de moltes actuacions, dels teatres, i per tant recomano a la gent que vulgui acudir a algun d'aquests esdeveniments de teatre de primer nivell al Serrano o de concerts de grups importantíssims com Samantha, com Valira, com Xinova, al Parc de la Festa, compren l'entrada allà, ben pronte. Comencem per el Jardí de la Casa de Cultura, en aquest parc, el Parc de la Festa, després, en el Parc Ausiàs Mar. Però, Jardí de la Marquesa, quatre ofertes musicals de primer nivell, amb estils diferents. Tot arrenca demà amb Andreu Valor, gira Insurrecte. Efectivament, comença amb un cantautor valencià dels més importants, com és Andreu Valor, un cantautor en valencià, la nostra llengua, que també és important que la fira tinga música en valencià, i en aquest sentit comença amb un cantautor que farà un concert divertit i després ja ens anem a un cap de setmana, un divendres i un diumenge, més actiu en música flamenca, en grups, en cultura més, per a d'alguna forma, alegre, que acaben amb el Festival Yeye, que és sempre un tribut, no, als grups de Gandia i a la música dels anys 70 o 80, que tan important ha sigut per a moltes generacions, no? Sí. Per tant, és una oferta pareguda a la d'altres anys. És veritat que no és tan festiva, la Casa de la Marquesa en aquests concerts no serà tan festiva com altres anys, perquè hem de ser responsables, però de forma gratuïta i amb un aforament limitat. Ah. Es pensa en tots els públics. Efectivament, la fira és una activitat que té que concentrar a tota la gent, a la gent que li agrada un estil de música, un altre, i per això grups de música són variats i es pensa en totes les edats. La Casa de la Cultura sempre ha tingut aquest Festival Yeye, sempre ha tingut aquestes actuacions més clàssiques i per tant hem volgut mantindre aquesta essència, no, de música també per a totes les edats tan important. Ens traslladem, això pel que fa al jardí, a la Casa de Cultura, a la Casa de la Marquesa, ens anem al Parc de la Festa, que ja és un escenari habitual, no?, en la Fira de Festes de Gandia, i en esta fira, encara en comptes de pandèmia, ja obrim i ahir estarem disfrutant. Ens anem a uns aforaments més grans en el Parc de la Festa, la gent sentada, continuem en les cadires, i en un aforament de 1.200 persones, amb grups de primer nivell. El primer dia amb Ciudad Jara, que és el cap de cartell, és el grup de Gandia més important a nivell, jo crec, que internacional. És el grup que prové, del cantant prové de La Raïz, que ha sigut també un grup molt consolidat arreu de l'estat, i les entrades van durar molt poques hores, no? Jo crec que ja demostra l'interès de la ciutat en aquest concert, que ve acompanyat de La Fúmiga, que és un grup valencià també molt destacat i que estic segur que farà que la gent s'ho passi molt bé. Ens anem al segon dia amb el cap de cartell, que és Xinova, un grup de l'estil pop indie, que està avui en dia molt, molt de moda, acompanyat de Valira, que és un altre grup també que prové de La Raïz, un altre grup de Gandia, i Indica, que és un grup també de la nostra ciutat, en aquest compromís, no?, de que grups locals participen a la fira, i és el dia, diguem, més rockero, més rock indie per a un públic que també ho demana, no? I per últim, el darrer concert del Parc de la Festa, estem parlant de Samantha com a cap de cartell. Samantha és coneguda per un programa de televisió, no sé si es pot dir així, però bueno, per Operació Triunfo, que es va fer molt coneguda. Siguiente ja de venir... No són competència de Teresa. Vale. Pues Siguiente Operació Triunfo, un espai, no?, per a que una cantant valenciana de Beniarrés, d'ací al costat, que també canta en valencià i en castellà, puga estar acompanyada d'altres
cantants també d'aquest format d'Operació Triunfo, que estic segur que faran també que siga una, vamos, un dia diferent, perquè és un estil més pop, un estil a lo millor de música més comercial, que també té un sector important de la ciutat de Gandia que vol aquest estil. Per tant, continuem diversificant els estils de música. El primer dia més alternatiu en Ciudad Jara, el segon dia més rock indie, més pop en Xinova, i el tercer dia amb Samantha un estil més comercial, més pop, més Operació Triunfo, que també agrada a molta gent. Tres estils diferents en tres dies diferents. Insistim, són espais que van a complir totes les mesures de seguretat. Efectivament, podríem tindre una apertura encara més gran, però som una administració pública. Hem de continuar siguent el màxim, de la màxima responsabilitat. Cal recordar que després tenim altres concerts, com M-Clan, no?, que el tenim a final d'octubre. Veurem si allí ja tenim a la gent de peu, però de moment la gent sentada, que és el que cal ser en aquests dies tan, tan importants de fira i festes. Ens anem al Teatre Serrano, perquè també tenim teatre, també amb aforament limitat, pues, també complir les mesures de seguretat, i també arranca tot demà, divendres, La Venganza de Don Mendo, són quatre les ofertes, no?, al Teatre Serrano. Efectivament, el primer dia és un teatre més clàssic, de Saga Produccions, un teatre valencià, també de primer nivell, que estic segur que té un públic molt gran, perquè a Gandia el teatre clàssic ens encanta, i la gent disfrutarà moltíssim. Les entrades estan ahí a punt d'esgotar-se. Hem mantès l'aforament de 55%, quasi 60%, presentar al Teatre Serrano, mantinguent el pla de contingència que teníem abans per la responsabilitat, i després ens anem a dissabte en una producció del Terrat, una comèdia que també, això sí que està també a punt d'esgotar-se i que, vamos, que farà disfrutar a totes les famílies de somriures, no?, el dissabte de fira i festes, que jo sempre recomano el teatre. Per tant, ens anem als dos darrers dies amb una programació de circ, que sempre el circ atrau moltíssim. El diumenge sempre atrau a un públic a Gandia que li encanta l'acrobàcia, li encanta el circ, i esta obra és d'un primer nivell increïble, ha rodat els teatres principals de Madrid i de tot l'estat espanyol, i farà disfrutar. I el dilluns, darrer dia, hem allargat un dia més la programació perquè la teníem preparada i aixina, tindrem un teatre més familiar, més infantil, que també és de primer nivell i també volem que la ciutadania disfrute. Per tant, teatre de primer nivell al Teatre Serrano, amb produccions del Terrat, avui estem parlant de primer nivell, i per tant jo crec que la gent gaudirà moltíssim. Jo, respecte a l'obra del Terrat, maestríssimo, segons es diu el programa de... Bueno, estan en el programa, tant en PDF com en paper, aquesta programació de butxaca, que és tan pràctica, no?, per a no perdre's detall. Sobre aquest espectacle del diumenge en el Teatre Serrano, maestríssimo, és un espectacle alegro e molto vivace, a mitad de camino entre el concierto de cámara, la comedia satírica y el retrato de época, en el que se muestran a más puro estilo y llana las aventuras y desventuras de un cuarteto de cuerdas en un periodo indeterminado entre los siglos XVII y XVIII. Original sona. Efectivament, ahí combinem música també en directe, que també impressiona moltíssim, i jo crec que la ciutadania que vaig al Teatre Serrano el diumenge gaudirà d'un concert i alhora una obra, que és una combinació perfecta per un diumenge de fira i festes. Estem parlant d'aixòs escenaris, el Parc de la Festa, el Teatre Serrano, la Casa de la Marquesa, però podríem dir que Gandia, tota Gandia, ara un poc més limitada, és escenari, no?, de cultura en fira i festa. Efectivament, els teatres de carrer com a tal no estan ubicats en els patis de les escoles, però l'ambient festiu estarà, hi haurà bandes de dolçainers, intermitents, els espectacles estaran concentrats en els patis de les escoles més properes al centre, tenim la fira, que semblava també molt difícil fa uns mesos, no?, que poguera estar, i per tant jo crec que l'alegria als carrers estarà, i també servirà moltíssim per als sectors com l'hostaleria, com el comerç, que necessiten, no?, d'activitat festiva per a poder treballar. Per tant, jo crec que els dos dies van a ser de molta activitat al carrer i sobretot una alegria col·lectiva que porta la cultura. Tots necessitem la cultura, porta, diguem-ho, des dels dies més durs de la pandèmia, no?, que tu també estàveu vosaltres entrevistant-me, on semblava impossible poder fer una exposició, i estem en un punt on podem fer concerts, on podem fer teatres i on podem veure el Tio de la Porra al carrer. Per tant, seran dies màgics i estic segur que serem molt feliços, i per a mi és algo molt alegre. Jo crec que, Nahual, que tot això és possible gràcies a que tots i totes hem superat la prova, l'examen que va ser les falles de Gandia. Efectivament, la gent ha sigut responsable majoritàriament, els col·lectius han sigut responsables, hem tingut un ritme de vacunació increïble gràcies als sanitaris, no?, que el Museu Faller han acabat aquests dies i han sigut també exemple de treball i constància perquè es vacunara la major part de la població, que ja estem vacunades, i per tant, en aquests moments que semblaven molt llunyans fa temps, cal felicitar a la societat per ser responsable, al sector cultural, perquè ha sigut un sector exemplar a l'hora de complir les mesures i demostrar que la cultura és segura, i per tant, podem obrir gràcies a treball previ, com bé has dit tu abans.
Perfecte. Un missatge per a que la gent disfrute amb coneixement i trellat de la Fira de Festes de Gandia. Jo crec que són dies per a ser feliç, espero veure els veïns i veïnes de la nostra ciutat amb un somriure a la cara durant aquests dies. Tot i les dificultats, som un poble resistent i durant 3-4 dies Gandia lluirà la cultura, que és el més important que tenim. Gràcies. Perfecte. Pues ara només ens queda que disfrutar de la Fira de Festes. Nahuel Goza, el regidor de Cultura de Gandia, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, com sempre. Nosaltres posem ja el punt final des d'ací, des de la porta de l'Ajuntament, amb aquesta imatge del patró de Gandia, el quart duc, Sant Francesc de Borja, que va a encapçalar, diguem, la Fira de Festes d'este 2021 en context de pandèmia, però disfrutem amb sentit comú i responsabilitat de la Fira de Festes de Gandia. Demà a les 9 del matí estarem així en directe en Telesaport per a eixa arranc de la banda sènior del Tio de la Porra, i a partir de les 8 tindrà lloc l'acte inaugural també en el Parc del País Valencià. També en directe, així en Telesaport, i ja la setmana que ve us oferirem un programa especial amb els moments més especials, alguns dels moments d'esta Fira de Festes que comença demà. Així és que prenguen bona nota de la seva programació i disfruten a través de Telesafor o xafant el carrer. Gràcies i a passar bona Fira de Festes de Gandia. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.